Aquest any 2016, el Comitè de Recerca va poder recuperar part del seu pressupost per reiniciar accions previstes amb el seu pla estratègic de l'any 2009. Dintre d'aquestes accions van poder convocar 3 ajuts de recerca per a investigadors joves de l'hospital i, a més, van poder convocar també 2 premis, un premi a la millor tesi doctoral i l'altre premi al millor article. Per cert, fer esment que la tesi, o la millor tesi, va ser una tesi llegida per un doctor en infermeria. Durant aquest any 2016, com a notícies a comentar en relació amb el comitè de recerca, dir que hem incorporat a un representant de la direcció al mateix comitè per tal de facilitar la interacció i, per altra banda, també que hem incorporat un professional d'infermeria per donar-hi més transversalitat a aquest comitè. Actualment, o vam començar també a finals de l'any passat, hi ha la revisió del nou pla estratègic i dintre d'aquest nou pla estratègic, doncs, com a punt d'especial menció, tot el que fa referència a la nova unitat de suport a la recerca clínica que esperem que es materialitzi durant els propers mesos.